Des del Patronat de Turisme Costa Brava Girona som avui aquí al BBTN Conference per presentar, per explicar a la gent el cas de la ruta del Vídeo Empordà, una ruta relativament jove, va néixer fa 2 anys i mig, però actualment uns 100 empresaris implicats. Llavors volem també, a part de que coneguin aquesta ruta, que vegin com la visita al celler es pot relacionar, es pot vincular amb altres recursos turístics i amb altres empreses, amb la finalitat de que ja que tenim aquest recurs, llavors convertir-lo en producte turístic. Aquí explicarem una mica quines eines hem dut a terme nosaltres, quins reptes ens hem trobat i sobretot jo crec que el bàsic, que per arribar lluny necessites treballar amb equip, necessites treballar amb xarxa, crear sinergies entre els diferents empresaris, perquè això ens farà molt més forts i molt més rics. I la importància també de vincular-ho amb altres productes que pugui tenir el territori. Som un territori molt ric, ja que disposem de sol i platja, de gastronomia, de cultura, fent que pugui ser atractiu per al visitant o per al turista a l'hora d'escollir les seves vacances. Penso que aquesta conferència pot anar bé pels cellers que vegin un plantejament de com es fa, de com es treballa en equip, per al cas d'altres destins, com podrien treballar en conjunt i bàsicament veure des d'una organització com s'intenta aglutinar l'empresariat i les entitats públiques d'un territori.